Treballes amb infants o adolescents des de l'àmbit social, des de l'àmbit comunitari, del lleure o de l'escola? Tens infants a la família? Sabem bé que la convivència amb els infants i adolescents a vegades no és fàcil. Apareixen conflictes i petites violències que no sabem com gestionar. La pau s'aprèn. Podem desenvolupar habilitats per gestionar els conflictes de forma no violenta i per cultivar relacions curoses. A les jornades d'infància, adolescència i educació que es faran el proper 4 de febrer, dimecres 4 de febrer, a Castellar del Vallès, parlarem de tot això. Podràs conèixer el què i el com de l'enfocament restauratiu, de com construir relacions curoses a partir del conflicte. Hi trobaràs xerrades, taules rodones, també coneixerem experiències escolars i d'àmbit comunitari que ens demostraran que això és possible. T'hi esperem.